Magatzem, el nou punt de venda de productes professionals de perruqueria i estètica. Ara més gran que mai, amb una extensa varietat de producte. Perruqueria, estètica, mobiliari, accessoris, postisseria, aparells, perfumeria selectiva. Distribuïdors en exclusiva a la Catalunya Central d'Alquímia, Ruever, Stageline, Laucrom, Algology, Argan Advant, Bionic, entre d'altres. Venda al detall al major. Professional, informa't de les novetats tècniques. Vanity Collection by Stageline, Natural Post de Pil d'Alquímia, Queratina Natural sense formaldehído by Bionic, entre d'altres. Magatzem, a l'Avinguda Juncadella 17 de Manresa.